La investigació oncològica recupera el ritme habitual afectat per les restriccions durant la pandèmia. En alguns àmbits s'han torbat més a tornar a la normalitat. La cancel·lació, per exemple, de proves quirúrgiques en els hospitals durant bastants mesos, que ha tingut onades i pics, hi ha hagut anades i vingudes, això ha tingut un impacte. I vulguis o no vulguis, quan estableixes una rutina amb la interacció, per exemple, sobretot amb el tema d'obtenir mostres de pacients, quan s'estableix una rutina i els circuits estan ben engreixats, la cosa funciona, però quan s'interrompeix, tornar a reprendre no és immediat. També crec que hi ha un estat psicològic una mica més tens en general i fa que aquestes interaccions ara en aquest moment són encara una mica més lentes del que eren abans. També ha tornat la presencialitat a trobades com aquesta, a Palma. Investigadors de diferents centres debaten sobre els darrers avanços en l'àrea d'oncologia i com potenciar que allò que es fa al laboratori arribi al llit de l'hospital. Enfocar la investigació més bàsica cap a la clínica, però també està claríssim que no podem desenvolupar nous fàrmacs o noves molècules si no sabem què passa a nivell bàsic. Vull dir, és un peix que s'amossega la cua. Facilitar lo que és la col·laboració entre, per exemple, grups de bioinformàtica, grups de biologia bàsica i clínicos. ¿Vale? És la manera, el hablar en col·laborar és lo que permite entender les necessitats clíniques que nos las tramitan a nosotros, nosotros los que damos la información para poder desarrollar, digamos, estos avances más clínicos, más traslacionales. En aquesta edició, l'IDISBA ha reunit un centenar de professionals de 8 països.